En Jaume Llanes, tinc una empresa que es diu Llanes Naturcore, que es dedica a fabricar tot tipus d'articles de suro. Fem des de taps d'aquests grossos per als pots, fins a miniatures. Qualsevol cosa que es pugui demanar amb suro, o que hi hagi suro, també pot ser composat amb suro i fusta. Doncs al moment tenim totes les màquines per poder-ho fer. Fa molts anys que ens hi dediquem i ja tenim molta experiència amb això, tenim torns també per poder fer peces amb el torn, o sigui, el que calgui no hi ha cap problema per fer-ho.